Què veieu aquí? Marc. Està matant a l'Eric. Està jugant a matar. Està jugant a matar a l'Eric. El taller d'avui anava entorn al tema La guerra no és un joc ni una joguina i l'objectiu era reflexionar sobre l'impacte que tenen les joguines bèl·liques i els videojocs violents en els nens i nenes, en el seu propi joc. Ens hem dividit en grups, han representat una primera estàtua humana, una primera imatge d'una acció violenta quan estan jugant. Mireu per un moment l'escena. Què sentiu davant d'això? Quin sentiment teniu? De por perquè està matant a una persona. Tristesa. Per què? Perquè és com, per exemple, si això passa a la vida real i aquest és un familiar teu, o algú que tu coneixes, et dona que plores. Pena perquè estan matant a algú i por perquè tens por que t'ho facin a tu també. Els he donat també després la consigna que en la segona estàtua humana aquesta situació violenta en el joc la transformessin en una situació no violenta. Passem, exacte, a la primera escena, tenim clar què fa cadascú. Sí. Havíem sospitat que aquí hi havia una nena jugant a alguna cosa, no? O veient una pel·lícula d'alguna cosa. Vale, preparats? Llestos? Ja! A veure... Què ha canviat aquí? Que a l'algú s'ha donat que ha fet alguna cosa malament i llavors s'ha com enfadat amb ell mateix i a l'Eric li està com dient que no passa res. Com ens sentim quan ens abracen? Bé. Bé, què vol dir? Feliç, I si aquest bé l'haguéssim de posar en algun lloc al cor, o el posaríem? Al cor. Al cor. És viure ells mateixos el que els hi passa amb ells quan juguen a aquests jocs i què provoca entre ells de conflictes i de baralles, no? I que reflexionin sobre què senten quan els està passant això. A més de barallar-te o discutir, que ho parleu. Ara, quan hem fet la segona, que ens perdonàvem. Home, és una feina molt enriquidora i a més que és un pla que ja es va començar amb el pla de l'entorn i la veritat és que li treuen molt profit als nanos. Per desgràcia, el que hauríem d'aconseguir és que la pau fos la notícia i no fos la guerra, no? Doncs llavors això són petites actuacions que als nanos els hi va calant poquet a poquet. A mi el que més m'ha agradat ha sigut l'estàtua segona i el que he après ha sigut que amb les baralles doncs no s'arregla res. I què podem fer aquí ara amb els meus companys i companyes per no barallar-nos? Parlar. Moltes gràcies, us felicito. Pau, Stop Guerra i el Pride for París i el Pride for Síria. Jo desitjaria que tot estigui en pau, vull la pau. Desitjo que els països o ciutats com Síria parin les guerres perquè no mori tanta gent al món. Que tots els països, ciutats i pobles no estiguin en guerra, que no hi hagi violència, que tots els nens visquin en pau. Aquest Bosc de les Oliveres recull missatges que els nens i nenes de les escoles participants en aquests tallers o no, i en general la població de Sant Vicenç, pot venir i penjar un missatge de pau en aquest Bosc de les Oliveres. L'olivera és el símbol de la pau i per això plantem aquest Bosc de les Oliveres ara coincidint amb la campanya de Nadal i en aquesta campanya de Cap Infant Sense Joguina.